Hola, bones a tots. Molts de vosaltres m'heu enviat un missatge que no teniu tubs de cartró de paper de cuina, però l'alternativa que podríem fer servir serien tubs de rotllo de paper de vàter. El procediment seria el mateix. Agafaríem el tub de paper de vàter, li faríem un petit tall, vale? La qüestió del tall és per poder-lo entrar una miqueta per dintre i així tindríem el primer tub. Sí, aquest seria el curt. Al mitjà n'hi haurien 3 i al llarg n'hi haurien 4.